esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. Els alumnes i professors de l'IES La Garrotxa estan acabant els preparatius per la desfilada que organitzen com a cloenda del curs. Enguany serà a la sala Altorín d'Olot a les 8. Al llarg de la setmana també es preparaven tots els que faran de models per un dia i lluiran les creacions dels alumnes. Jordi Verdaguer, que col·labora cada any amb la preparació dels models, ens explica allò que s'ha de tenir en compte per desfilar. El més important és la manera de caminar i una mica la cara també. No està sèria i no està tampoc somrient al 100%. Per dur a terme un espectacle d'aquestes característiques s'ha de tenir tot molt lligat, les peces, els models, la música i un llarg etcètera que fan que aquestes últimes setmanes es respiri per les aules un ritme de treball frenètic. Estem a la darrera setmana, a la recta final. Aquest proper divendres presentem la desfilada i els alumnes estan ja fent els últims preparatius per poder presentar les seves col·leccions. A la desfilada es reparteix en dos números, en dues parts. La primera part que la presenten els alumnes de grau mitjà, de confecció i moda, i la segona part que la representen els alumnes de grau superior de patronatge i moda. En tots dos casos, els alumnes treballen per projectes o bé per crèdits de síntesi i presenten una col·lecció completa, feta seva, en la qual s'han inspirat en un tema, sigui el de països com seria els de grau mitjà, o sigui per temes concrets que serà de grau superior, i a partir d'aquí desenvolupen tota la creació des del disseny fins al patronatge i acabant per la confecció i la posta a punt de les peces a la desfilada, ultimant tots els detalls perquè surti una col·lecció molt ben presentada i que sigui agradable pel públic. La Carlota Rodríguez, alumna del segon curs, ha treballat jaquetes inspirades en la Pampa. Vaig triar Argentina i dins d'Argentina em vaig inspirar amb la Pampa i llavors de les peces que vam anar treballant durant el curs vaig triar jaquetes de dona i per tant amb això el resultat han fet dues jaquetes que sortiran a la desfilada i res, el que vaig intentar és això, buscar informació sobre el que jo vaig triar, que era la Pampa, que feia molt de fred i vaig trobar teixits que fossin càlids, que semblessin mantes, que fossin còmodes. Per la Paulina, poder confeccionar la seva pròpia roba representa molt més que un ofici. Jo cosir és una cosa que sempre m'ha agradat, ja més de petita m'havia fet moltes coses i ara doncs tenia ganes d'aprendre'n realment, no? I no sé, crec que és una cosa molt profitosa, no? Perquè el vestir és com molt personal, que et defineix molt com a persona i poder crear tu la teva roba doncs, crec que és molt important, no? I bueno, que ho he fet tot amb molta il·lusió perquè veus tot el procés, no? Des d'un tros de teixit a crear els teus dissenys, a fer els patrons i finalment doncs, a fer la peça sencera. Al llarg del curs, els alumnes han treballat diverses peces, de les quals n'han escollit les millors per lluir aquest divendres. Al curs hem estat treballant bàsicament el teixit de plana i el teixit de punt i a través d'aquest teixit hem estat fent diferents peces. Hem fet des de, al principi de curs vam fer camisetes de dona i camisetes de nen petit, vam estar fent pantalons també de nen petit, vam estar fent leggings i després de plana hem fet camisetes, bruses i ja està. La que em fa més il·lusió la camisa d'home, perquè és la que està més treballada, és la que pots realitzar més coses i la que, nosaltres mateixos ens hem pogut inspirar més o hem pogut decidir més el que volíem, els detalls que més ens agradaven i tal. La Maria Tuncara ens presentarà uns vestits multicolors, molt frescos i divertits. Hem preparat vestits de nena, en aquest cas m'he inspirat en la República Dominicana i a partir d'allà a la dansa i he fet 3 vestits, com podeu veure. M'agrada confeccionar i sobretot el teixit de plana, que m'agrada molt, i els estampats i això. Només resta esperar, doncs, que la sala s'ompli de gom a gom com cada any per poder gaudir de les creacions d'aquests joves dissenyadors que fan de la moda un autèntic espectacle. Els deixem treballant. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.